carrer amunt, dones, homes, nens, s'encreuen davant meu i en tots hi veig un defecte comú, llampant, obscè. No me n'havia donat fins avui d'aquest senyal que els agermana i fa tediosos. Carrer amunt passegen amb parsimònia l'error flagrant del seu cos. I esquivo les mirades, no vull que vegin reflectida en els meus ulls la taca horrible que els deforma. Aquesta, amor, cap d'ells no ets tu. Carrer amunt m'obsedeix la por dels rostres i en fujo amb passes lentes, descarnades, fins que els vidres d'un aparador s'aturen davant meu i en mirar-m'hi ho descobreixo. El defecte dels altres jo no el tinc.